El mejor portero de la historia del fútbol mundial, el tío, tampoco es el tío, Fredo. Y después de presentarnos a este super equipo final que además tiene esta desplazamiento del escenario, además de mandar un falta continente a los chicos, a los patalones claros del nuestro fútbol, junto. Anem a deixar-los per a la primera actuació al tío Fredo amb unes supercançons i alguns xistes d'estos que li agraden contar. Si sentiu alguna parauleta un poquet així al tono, és perquè característiques valencianes tuvieron mamá, penses que veían cosas del volar a ellas. Rasca el segarrat, usa el caragol, y es una paella, a profesor de la paella, y todo muy bien, paella. ¡Ya! ¡Mira origen, vamos! Paella para llenar, para formar y para rellenar. Reportar l'entrenar que sabe que yo me encanta hablar y una idea de darme un cap echarme una guitarra en el palmar y yo la estoy esperando hasta el llegado el coche sin bala de la ciudad va a ser magisteri va a ser canal va a ser eso en la casola més fàcil no pot ser. Preparem l'arròs al forn que jo t'ensenyaré. Decorat en gràcia tots els ingredients i ja està damunt la taula l'arròs tinguicoraet. Además de tot això és perquè és un gran emprendedor. Este home, conforme el vas coneixent, te va ensenyant que ha venut enciclopèdies, ha venut aire condicionat, però no en un poble, en tots els pobles de la Comunitat Valenciana. Se coneix tots els caràcters i per això està avui així, perquè avui estem treballant en conjunt tres organitzacions. Per una banda, l'Associació de Comerciants Ciutat de Sagunt, que li van presentar el projecte i ens va dir que sí immediatament. En segon lloc, Pollos Planes, que és una empresa valenciana 100%, que té més de 70 anys d'història. I en tercer lloc, que són els menys importants, però que estem mirant cap al futur, els xiquets del No Solo Fútbol Club Sagunto. Els tres estem treballant en conjunt. I com nosaltres, els de Sagunto, som valents, que el tío Fredo vol contar-nos algo molt important. Tot lo que conta el tío Fredo és important. Només dos cosetes. Un fort aplaudiment per a Javier Alcaina. Ànima de tot este event i de molts més que vindran després. I ara vull dedicar-li
Morgan, està per ahí, Morgan. A veure, Morgan, mira, mira-lo. Este verset xicotet va per a Morgan. Si algú de vosaltres vol deixar de fumar, seguireu el meu consell. De 40 cigarrets a 4 pots abaixar. Escolta, Morgan, escolta l'animalat. Fuma't un bon caliqueny després de ben esmorzar. Paladejant el cafè i la copa de conyac. Si l'encens en fulgadents, doblement disfrutaràs. Tots els que tindràs pendents, deixa primer a xamar. Fuma't-el, no tingues por, és un plaer valencià, sigues tu de Castelló, de València o Alacant. La Canal de Navarrés té fama de fer-los bons, però no li envegen res als que van a Borbotó. Caliquenyers de la terra, sou rosquilletes del cel. Teniu forma de trompeta y la dolzada de la mel. ¡Diga, tío! Pues Blanca con la horchata es debut a la chica sexy. La chica sexy, con podeu veure, es una maravilla. De dalt a baix. Y la canción de Blanca con la horchata va a contar un cuento, porque la chica sexy hasta fa 15 días estaba blanca con la horchata. I nosaltres, en el nostre equip, si Blanca com la horchata és valenciana 100%, en el Nosolo Futbol Club convivim hasta 8 nacionalitats diferents. I en el nostre equip tenim una jugadora de primera divisió que és cubana, que es diu Beatriz y que está morena como el ron. Morena como el ron, por favor. Morena como el ron. Un aplaudiment per a Beatriz. Morena como el ron ha desafiat a Blanca com la horchata. Fa 15 dies li va llançar una bomba i li va dir: Blanca com la horchata, jo et desafie a que en 15 dies te fiques morena como el ron. I segons ens han contat, la meua xica sexy en uns 15 dies que acaba d'arribar, de Cuba, a intentar agarrar un bronzejat, però després de 15 dies, com podeu observar, estem quasi empatats. I això vol dir que sigues cubano, o cubana, valenciana, no importa, al final el color és el mateix. Ha aconseguit igualar a Morena como el ron. La nostra xica sexy, un fort aplaudiment. 2 besos, pots pegar-li 2 besos. Molt bé, molt bé. I com en el nostre equip, els nostres pares i mares que estan per ahí armant folló, ens agrada passar-se-ho bé, pues resulta que havíem ensaiat per esta nit, a les 10:30 aproximadament, després de que sopem així en família, un xicotet playback, però com duen una setmana d'exercici, pues resulta que Morena como el ron ha convidat a participar a Ana, en una super cançó futbolera. Ana és la mamà d'una xiqueta del nostre equip. I com nosaltres som un equip futbolero, han ensaiat una cançó, una coreografia de primera divisió, no, una coreografia a nivell mundial. No se ho podeu imaginar. Waka waka. Cavaller, la chica sexy se retira. Un fuerte aplaudiment para ella. Y en 3, 2... del polvo, monstruo de pie, vuelve a ver. La presión que vive, en ti, ahora vamos por todo, traigo para porque esto es África. Porque esto es África.
y yo sí, tú estarás solo. Llegas aquí para brillar lo que soy. Y ahora se acerca este momento de ganar cada batalla, da lo que siento. Y que empezar de nuevo para tocar el cielo, para nosotros y todo más por ello. Camina, mira, porque esto es África. Camina, mira, esto es África. Porque esto es África. Sabem que tenim el desig de dedicar-vos, senyora Una, i dels vostres encants. ¡Qué bonito! ¡Quin vals més bonito! Que parlava del cel de la lluna i dels vostres encants. Pero ara ja arriba el moment i tinguem un poc de rebel. El més atractiu que hi ha al vostre cor és el seu cul rebel. La senyora és que són poc romàntic i pot ser no esperava i si vols, li dic que som i com tots adultos estàu així per rebre els nostres amics de Cristal Dioxide, anem a rebre-los, incloït el trofeu, en un aplaudiment que es té que sentir hasta en Alemanya. Avanti! Bones tardes avui, veïns! Com estem? Caramba! Pues sí, que se lo sabeu, Bueno, volvemos a darle gracias a la organización por contar de nosotros y a Javi, que se va a currar molt y yo creo que se merece un fuerte aplaudiment. Y bueno, ya era hora que vinguérem así, ¿no? A la capital, ¿no? De la comarca. Bueno, pues a ver si se recuerda de esta. Pues venga, tío. Pues venga, fan. Pues venga, tío. Mandarines, clementines, tremendules, navelates, anuncianes, hortaniques, hernandines, tallerines, alinelis, arenetes, nabelines, tremendules, moretines, productos y reportunes. ¡Ey! ¡Chicas sexy! ¡Ey! ¡Oidora!
few. For famous side. Whoop, whoop, whoop. For famous few. For famous side. Whoop, whoop, whoop. For famous few. Hey, chica sexy. Hey, Polidora. For famous few. Muchas gracias. Gracias, Saúl. Todo el millón. Ya tú sabes, mami, l'artista al món, que me cante morrere per a tot el món. Mare mala sola no se fa, la calor ya no puedo soportar, lo mejor para llevarse la sed, una oferta presenta Daniel, m'agrada fer-me un gran perol, i sucar 3 o 4 palpon, la millor beguda de l'estiu, a València tindreu sonos i el Milores, todos los que guste corre, esta blanca con la tata, esta gratis a la plata, pero no tienen Milores, que de sol le quemará. Un bikini tendrás que comprar, ya la playa vamos a encarar, hay temales, platos de sabor, este no está muy bien. Ay, si tú estás en el escogidor, vaya pinte de los bañados, la mejor beguda a Valencia en Gineu y veniu. Esta es la con la chata, esta nave está en la casa, pero no siguen Milores, en el sol se busque torre, esta blanca con la chata. Estará a la plaza, pero no sigue Milores, que el sol es camarada. Señores y señores, la Peña Cristal Dior. Saca con la tata, esta es a la plata, pero no siguen Milores, que del sol se busque torre, esta blanca con la tata, esta es a la plata, pero no siguen Milores, que del sol le quemará. Oh, famous fuel. Muchas gracias. ¿Y qué vamos a decir? Sabile es Galmer. Galmer no es un nom sols y exclusivamente. Galmer son personas. Son Sabile, son Emilio, es Ricardo que está por ahí. Y es una situación muy complicada, pero unas familias se lo están pasando muy mal.
i com els alemanys a 2.000 quilòmetres, els ha demanat per favor que pujaren amb nosaltres Lola, la presidenta de l'Associació de Comerços de Ciutat Sagunt, en companyia, se me'n van els noms, de nervis. He demanat que pujara Concha com a consellera de l'Ajuntament, Nelly, que és la directora del Col·le Villarpalací, i Laura, que també és Sagunt i és Ajuntament de Sagunt. I on m'ha quedat? Els alemanys no ens van a llevar l'alegria. Estan a 2.000 quilòmetres i han pres una decisió. Però així teniu a 30 papallones blaves que ara, junt a tots vosaltres, van a ballar la cançó de la Macletà. I demane a tots que encara que siga 10 segons, 30 segons, un minut, ballem tots la cançó de la Macletà. Perquè aquesta cançó que han inventat els Cristianos xilets d'ací 30 o 40 anys encara se'n recordareu d'ella. Això no és una cançó passajera, és una cançó que estos nanos, que vosaltres ja sereu iaios, se'n recordareu com si fos avui. I ara, anem a demanar a tots que ballen la cançó de la Macletà, per favor. Avant! Y que se enteren los alemanes. No lo digo. Dígale Palmer. Arriba el bon oratge, és un dia especial. M'entera per la tele que estem a 1 de març. Acabe la jornada, he collit 3 bacals. Em porten 2 cabassos pa vendre al mercat. Està la xica sexy, venent-me l'àmpara. Si difícil vol vindre, envolta la ciutat. Ella serà sorpresa perquè no tapa on. I jo li dic que molto perquè vull jo. Vaig a la Macletà, a tope breva i pa. Correcta València va, amor de la Macletà. Parem en la tirada, a vista el dictador. Contra la organista y contra el valor. A mi te ama la tira, el tanto revés. Está la chica en el tren, y un pachuca valer. La policía pilla, y el que paga por él. Cobrar la multa que todo se acabará a tener. El guardia es pregunta, persona confirmar. Llámale y conteste, sientes que yo. A tope de baile. Correcta Valencia. Amor de la Macletà. ¡Venga, Saúl! ¡Venga, tío! La Macletà, a tope tren va i pa, correcta València va, amor de la Macletà, enganxa la Macletà, a tope tren va i pa, correcta València va, amor de la Macletà, enganxa la Macletà, a tope tren va i pa. Amor de la Macletà. ¡Venga! ¡Vamos! ¡Es más de récord mundial, Lola Torrente, la presidenta de l'Associació de Comerciants Ciutat Sagunt. Ciutat Sagunt s'emporta 2 pesos mundialistes. I com és la guanyadora, anem a demanar-les que ens donen 4 parauletes en nom de tots els comerciants de Sagunt. Lola, por favor. Hola, buenas tardes. Agradecer en primer lugar a todos los que han participado
agradecer a todo el mundo que ha participado, porque si no fuese cosas así, sería imposible hacer estos actos. Muchísimas gracias. Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Había una foto doblada. ¿Me levanto o no me levanto? Es que estoy muy cansado. Mira que si me levanto y termino yo por muy destrozado. Déjalo, déjalo, Miguel, déjalo, déjalo, no te vayas a mover. Déjalo, déjalo, Miguel, déjalo, déjalo, no te vayas a quedar, joder. Seguía tirando mi sofá y viendo el mueble una serie.
¡Bravo, bravo, bravo! Gran victoria del Waka Waka de Shakira y del Nacho. Lo tuvo mucho gusto. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all